Són les 11:20 del matí. Com la nostra convidada d'avui ha sigut puntual, nosaltres també anem a ser-ho i anem a parlar amb ella, doncs ja mateixa, a les 11:20 del matí, com havíem anunciat. Pues ja sabeu, els nostres oients habituals, com ens agrada que vinguen a visitar-nos i poder parlar amb gent jove, per a veure si en algun moment d'aquestes visites pues, puguem robar-los un poc d'aquesta joventut i d'aquestes ganes que tenen en allò que també tant ens agrada a nosaltres, que és fer coses. Per això ens agrada portar així a la gent, aquella gent que per una qüestió o per una altra pues, està fent alguna que altra d'aquelles coses que a més en qüestió de música, doncs ens venen molt bé als altres humans que tant ens agrada la música. I avui tenim amb nosaltres a Àngela Moya Serrat, i d'ella s'ha escrit i diuen que Àngela és una violinista de formació clàssica, diu, amb una passió innata per la música i sempre amb desitjos d'aprendre, crear i interpretar música per tot el món. Esta xica jove que avui tenim als nostres estudis ha sigut membre de les Joves Orquestres Nacionals d'Holanda, també de la de Catalunya i de diversos conjunts de música de cambra. I el seu interès per la diversitat d'estils musicals, la seva passió per les actuacions en directe i també pues, les seues ganes per desenvolupar les habilitats dels músics contemporanis la van portar a l'escola Berklee de València, de la que també parlarem, i on també pues, encara ha fet més grans els seus horizons musicals, no sols com a violinista, sinó també com a compositora, música de sessió i productora. Així que després d'esta xicoteta introducció, de la que podríem encara parlar un poc més, anem a parlar amb Àngela i anem a saludar-la. Molt bon dia, Àngela, com està vostè? Molt bon dia. Què tal? Molt bé, molt contenta d'estar així. Home, estaràs millor que millor, perquè ara per ara estàs tu com a gent jove, durant l'estiu teniu aquesta possibilitat de tindre temps de relax i de tranquil·litat. M'imagino que estàs així al dia ara de vacances. De vacances, però sense parar, perquè sempre hi ha coses a fer. O si no, les busque. Sempre busque coses a fer. Però la veritat és que tenim sort de viure en Altea, perquè és el que parlava amb una amiga l'altre dia. Anar per Altea és com estar de vacances, com eixir de... Sí, anar-te'n a un lloc tan preciós. A més, és que esteu per ahir per el món, que com diem, pues, tu has estat per Holanda, per Catalunya, crec que també has estat per Itàlia, estàs estudiant a València, que està més prop, però també és una gran ciutat. Quines són les sensacions que teniu quan torneu al poble? Teniu ganes de tornar? També n'hi ha d'aquells que teniu ganes de tornar, però a la volta, quan portem uns dies, ja dieu, mira, que jo me vull anar a l'altra volta a veure món. Jo no, jo vull quedar-me... Bueno, em quedé fins a setembre, o sigui, em queden 2 setmanetes, però jo, ja el dic, vaig arribar i em vaig tirar al camp i me'n vaig anar a replegar garrofes, perquè de veritat necessitava aquesta desconnexió, necessitava dir, ara estic a casa i ara puc disfrutar de... És que és una sort viure on vivim. Sí, i tant que és una sort, i més quan a uno li ho lleven és quan es dona compte del que tenim. Bueno, Àngela, jo m'esperava, bueno, ja ho vam parlar, ho vam quedar a Xina, però m'esperava que Àngela vinguera amb el seu violí. No per res, sinó perquè a mi m'agradaria començar preguntant-te a tu que eres músic i que vius de la música i que la música és la teua passió i que al cap i a la la música és un llenguatge universal. Tu t'expresses millor amb les paraules o amb el violí? A veure. M'expresse millor en la música, completament. Jo ho intento, jo llig, intento expressar-me molt bé en les paraules, però és que el que podem expressar en la música és tan profund que és que no arriba a parlar tan bé com quan estic tocant una melodia que m'és del cor. I a més és, com deia jo, un llenguatge en el que jo sempre ho he pensat, i tu que has tingut aquesta experiència d'anar-te'n fora d'Espanya, no? I inclús en València trobar-te amb gent d'altre món, no? Imagina que a tu el tanquen en un estudi com el de la ràdio amb un alemà, no sé, un africà, un dental, i que cap de tots sàpiga parlar una mateixa llengua, com podria ser l'anglès, no? Però vos donen un instrument cadascú i vosaltres vos atendríeu, a que sí? Ens entendríem, però el que he descobert
aquest any a Berklee és que cada música és un llenguatge diferent que has d'aprendre a parlar-lo. I és, per a mi, quan em diuen què idiomes hablas? Jo dic el valencià, l'anglès, bla, bla, l'espanyol, però de vegades no pense en que jo estic estudiant diversos estils musicals que també aprenc a com parlar amb ells. És com un altre idioma i no ho considerem així, bueno, directament no ho pensem, però per a mi és el que sentia. Perquè tu, els teus estudis bàsics o principals dirien que venen del món clàssic, no? Sí. Del llenguatge clàssic de la música. Tu comences en el Conservatori d'Altea i ja te'n vas a partir d'ahí. Quins són els teus estudis i el teu recorregut que has fet, sobretot en aquesta formació clàssica? Sí, jo vaig estudiar en el Conservatori d'Altea i després vaig fer proves d'accés i vaig seguir els meus estudis a València, universitaris, conservatori superior. Sí. I estant a València vaig fer proves per entrar en el Conservatori de Rotterdam d'estudiant d'intercanvi amb la beca Erasmus. I vaig tenir molta sort perquè vam ser 5 els seleccionats i jo estar ahí dins em sentia molt privilegiada. És més, vam ser 4 espanyols i 1 danès. O sigui, vam anar a la universitat d'eixa 4 espanyols representant. Però, i anem a veure, estàs parlant de 4 espanyols, tu hagués fet les proves així a València, però eren 5 No. A València vam entrar, no recordo quants, però érem tots espanyols o alguna persona de Venezuela, que és col·legues meus, però quan vaig fer les proves per a l'Erasmus en Rotterdam, van seleccionar de 120 persones, 5 persones, i 4 érem espanyols, i jo dic, jope, és que som, no sé... Bueno, i d'esos 4 no sé si n'hi hauria més d'un valencià, perquè així... N'hi havia un mallorquí. T'ho dic perquè... N'hi havia 3 valencians, perquè la meva amiga era d'Orihuela i jo era pianista. El mallorquí tocava la tuba i jo el violí. Sí? Sí, t'ho dic perquè és veritat que així tenim tanta tradició musical aquí. Sí. Imagina, vol dir, a Altea tenim 2 bandes i no sols Altea, molts pobles de la comunitat no és que tinguin una banda al poble, sinó que a més n'hi ha 2 i no sé si en algun poble podrien... És flipant, admirable. A mi em posa els pèls de punta compartir això en la gent, i a la gent sorprèn molt. En Berklee la gent flipava. I escolta una cosa, tu dius sort, anem a veure, sort, però també per un altre costat, a banda de que tu tingues, m'imagine que també aquest talent innat per a la música, també suposarà treball i esforç, m'imagine. Moltíssim. Quantes? Vol dir, quantes hores pots estar tu amb el teu violí assajant? Doncs depèn del dia, però jo abans 6 hores, 5 hores, però sempre en descans. Però les hores, jo per exemple enguany en Berklee jo entrava a les 9 del matí perquè obrien a les 9, si haveren obert a les 8 a veure si estat ahí. Jo entrava a les 9 del matí i de vegades, o sea, eixim sí o sí a les 10, però de vegades a les 2 de la nit per gravacions, perquè a lo millor és de film scoring que fan per anuncis de televisió i tal, i pel·lícules, necessiten el teu violí, i el cridaven i havies d'estar en l'estudi 4 hores seguides gravant, o que a part dels teus estudis estàs col·laborant amb artistes de tot el món i es fan les 2 del matí, i jo he anat a casa i arribat, i després a Sant Demà tenia classe a les 9 de piano en Albert Palau, me'n recorde, i jo li dia, és que ayer no dormí, lo siento, no sé què, estava com zombi, però és que és veritat. Bueno, quan t'agrada el teu treball o quan t'agrada la teva, pues les hores es passen també d'una altra manera. De totes formes, mira, vaig a fer-te una pregunta ara que estaves comentant, que jo crec que no li va fer mai a ningú músic ni tal, que és, què és el que menys t'agrada del món de música? Perquè, clar, al final hi haurà alguna cosa de la que també, no? M'imagino que, no sé, t'ho dic també per el tema de gravar, no? D'estar repetint fins que digues, esta és la bona, esta és la que tenim. No sé, què és el que menys t'agrada? Jo he flipat amb això. Amb això de repetir, a mi m'ha donat... A mi me donava alegría. Bueno, yo es que era siempre insaciable. Yo siempre decía, bueno, pero si hago así, ¿qué te parece si...? El que m'ha agradat és que pots parlar en el compositor, perquè jo quan es feia música
cuando estaba estudiant Bach, yo no podía preguntarle a Bach ¿cómo querías esto? Lo tenías difícil. Clar, però així, quan col·labores en compositors o grups, ensembles tots han creat la seva música. És música contemporània, han creat la seva música i volen que tu toques en ella i tu preguntes i t'ho diuen i això m'ha encantat. I lo de repetir, és veritat que de vegades se fa, el productor ha de dir, bueno, ya, ¿no? Porque está bien. Estaba bien hace 3 tomas y yo, bueno, venga, vale. Sí. Venga, me conformo. O sigui, que eres exigent a l'hora també de quan estàs escoltant, sempre trobes alguna coseta que pugues dir, puc millorar-la. Això... Sempre, sí, però moltes vegades tracte de conformar-me, és veritat, és algo que sí, que es parla en el terapeuta també, saps? Sí. I el que més m'agrada de la música, lo millor és un poc el socialment, perquè la gent que entén sobre música o li agrada la música i l'apassiona, sempre hi ha apoyo, suport, però quan hi ha gent que no ho coneix i de vegades no saben el que costa arribar on arribes, i jo crec que això és el més difícil per als músics, no? De dir, se m'ha de valorar per tot el treball que he fet, o no tenen ni idea alguna gent del que costa que això soni així. Sí, això a voltes jo crec que sí que és un denominador comú entre tots els músics, i a més és que després toqueu en directe, no? Que a l'hora de, a veure, què és el que costa que vingues a donar un concert? Passes un pressupost i el diuen, però bueno, anem a veure, que vens així a tocar el violí una horeta. I has de pagar el transport i has de fer moltes coses, i jo sempre, a la gent que toca amb mi, jo intento donar-li el màxim, perquè... Sí, que has tingut els teus estudis, perquè ningú es queixa possiblement si va al metge i un metge li cobra tant per l'hora, té els seus estudis, té els seus coneixements, té el seu treball i evidentment això ha de ser pagar. Escolta, estem parlant així tu i jo massa, i el que podíem fer també és escoltar un poc de la teua música i així el presentem. I què millor que començar per els principis, no? Així que jo sé que esta és una composició teua que es diu... I de mon pare també. Pues mira, a veure, pues presenta-la, perquè es titula Galícia, ens la presentes tu, ens contes un poc i l'escoltem, val? Jo quan vaig néixer, mon pare va fer una cançó per a mi i tenia els acords d'aquesta peça que anem a escoltar ara mateix. I va ser arribar a Berkeley i em diuen, la setmana que viene tenemos el estudio. Y yo le dic al meu amic, però, ¿y qué grabo? ¿Grabo Bach? Y digo, no, pero es que estoy en Berkeley. ¿Qué de fer? Y dice, el meu amic va fer composició a Boston. Y diu, Angie, compon? I jo, vale, venga. I jo assustat, però en 5 dies vaig fer això i em va agradar moltíssim. Em va agradar moltíssim perquè vaig veure el procés final. Vaig veure des del principi, des de que era un paper en blanc, o els 4 acords de mon pare, fins a tindre a l'ensemble sencer. Si veus el vídeo, estem tots els meus companys ahí gravant a l'estudi i dius, mare meva, això ho he fet jo, és el meu bebè, saps? És molt satisfactori. Pues anem a escoltar Galícia, composició d'Àngela Moya i també de José Moya, anem a escoltar-los.
En 5 dies dius que vas fer això? Sí. Poquet temps. Poquet temps, pues, escolta, molt bonica esta cançó, Galicia, que a més dius tu que en part té de culpa ton pare, no? O sea que... Sí. O culpa, o bueno, jo estic molt agraïda de tenir un pare que és un musicazo, però ell no es dedica a això, però ho és. Sí. Bueno, culpa en el bon sentit de la paraula, clar, evidentment, perquè jo a voltes... Mira, anem a escoltar ara, anem a deixar de fons el pareix. Així està actuant també en la seva versió més clàssica, sí. Àngela, i això és del Festival d'Orquestres de la Comunitat Valenciana de l'any passat, del 2022, i així estàs actuant amb la Unió Musical de Llíria, no? Sí. Me encanta sempre tocar amb ells. Sempre... Quan fem concerts estic molt feliç perquè n'hi ha gent ahí professional, però també hi ha gent que es dedica a arquitectes, que es dediquen a altres coses, i es junten tots i fan els assajos que toquen, i tots puntuals, i es junten per fer música, i estan bé. O sigui, a mi em sorprèn, a amics meus que l'escolten diuen, però no són professionals tots? I jo, no. Escolta, tu vas néixer, n'hi ha gent que naix en un pa baix del braç, tu vas néixer en una partitura? No sé, t'ho dic perquè jo vaig néixer, és que quan... Parlem de ton pare, però jo sé que ta mare, per exemple, també crec que tocava el cello, es conec a els dos i tal, vol dir que tu la música, com aquell que diu, l'has tinguda des del mateix dia que vas néixer en casa, no? I tots tipus de música. És que un dia sentim clàssica i un altre dia mon pare està... I ma mare li encanta la música clàssica, li encanta la música, però és un dia escoltar clàssica i un altre dia tenia Deep Purple, a Pink Floyd, i un altre dia estava escoltant jazz, i així m'he criat, i jo crec que per això he anat cap a Berklee, no? Perquè, òbviament, la veritat sempre he estat tocant clàssic i jo obsessionada en no, que guai, o sigui, m'encanta, òbviament, però quan mon pare em posava altra música jo dia, i com es fa això? Que guai, no? I jo crec que això... Sí... I ma mare, sempre ens ha portat a totes bandes al conservatori, sempre s'esperava en el cotxe que acabarem la meva germana i jo. Sempre està darrere de nosaltres per a que tinguem la nostra classe de violí, de llenguatge i de tot. D'aquelles samarretes, no sé si m'imagino que l'hauràs vista, diu, mama, gràcies per apuntar-me a solfa, no? Sí. Escolta, estem parlant des de que estem així, que has estat fent ahir l'últim any, que és en el que es nota que estàs molt il·lusionada, que és aquest màster que has fet a València, i estem parlant de Berklee, i igual hi ha gent que no sap allò de Berklee què és, així que m'agradaria preguntar-te, Berklee ja sabem, o almenys és que, intentem saber alguna cosa de música, que és una, si no la més reconeguda escola de música mundialment, que està a Boston, però també ara a València. És que tenim una sort, és que... A veure, conta'ns un poc allò de Berklee, com és eixa escola, perquè a més, tu ho dies, no? A poc que la gent busque Àngela Moya, podrà trobar-se Galícia i podrà veure el vídeo que està gravat allà a Berklee, i vol dir, a banda de que sigui tal, teniu uns estudis, teniu uns tècnics, jo crec que és una escola puntera, evidentment. Com va ser allò de Berklee? I m'imagino que, per entrar a Berklee tampoc és que alguna prova hauràs fet i... Moltes. No? Moltes. Sí. Moltes, diu. Pues conta'ns un poc allò de Berklee, per a que la gent sàpiga del que estem parlant. Sí, Berklee és una escola americana de Boston, que està ahí, la base està en Boston, però té diferents campus, i l'únic que hi ha en Europa el tenim a València. I és una sort. Després està a Nova York, després en Abu Dhabi, i res, i ve gent internacional. Jo crec que la multiculturalitat i el respecte total a totes les cultures és el que fa Berklee super rico, no? I sí, els estudis de gravació són l'estudi en el que jo he après a produir i a ser músic de sessió. És un dels millors estudis del món, o sigui, per això dic que tenim una...
em sent molt afortunada, perquè és una de les millors d'Espanya. Jo ja el dic, estava veient el vídeo i de tecnologia no vos fa falta, no falta res, perfectament es pot veure al vídeo, no? Com teniu no tot sé si això. vaig a patinar, però crec que el productor de Jimi Hendrix o l'enginyer de Jimi Hendrix va ser qui es va encarregar de fer això de Berklee, però estava en la pàgina web i si algú està interessat, tot el que tenen ho tenen explicat en la web. Sí, a poc que busques també Berklee Music College i tal, veurà la gent important o importantíssima de la música i de molts estils que ha passat per allí. Tu crec que aplegues ahir a València a fer este màster, a més, amb una beca, no? Sí, clar, si no seria impossible. Estudiar ahí val 46.000 euros. Un any. És que si fan dos ningú pot anar. És que si fan dos és impagable. I com ja uno és impagable, per a mi. Sí, i com va... Que el vas presentar, aquesta beca, com l'aconsegueixes també per a poder estudiar ahí? No, jo vaig fer les proves d'accés. Clar, jo primer vaig fer proves d'accés. Me recordo que em vaig graduar de música clàssic, de violí clàssic, i el dia després de dir el meu TFG vaig escriure a Berklee, vaig dir, quedan becas para estudiar, y me diuen, no, aplica el año que viene, y yo y dice, tenemos una early action, que és com les proves anticipades, que es fan en novembre, val? I jo dic, vinga, jo vaig a novembre, jo vaig a novembre i vaig fer les proves, i era una prova de, primer, n'hi ha diferents passos. La primera prova és envies el teu currículum i diferents documents en el que expliques què idees tens, vídeos també de què vols fer durant aquest any a Berklee i tal. I quan t'accepten en aquesta, després em van fer la prova d'accés en l'instrument, i cantant, i improvisant, i ensenyant un poc totes les seves habilitats. Lectura, cant, oïda... tocar, jo vaig tocar Mozart en la prova d'accés. N'hi ha gent que cada un toca del que és el que sap, no? Sí. I ahí es veuen les teves habilitats i també te fan proves de personalitat. De personalitat, també te fan molt, perquè no entra gent que no... Jo és el que dic, no he vist gent que tinga mal cor ahí en aquesta escola, saps? O sea, entra... O que no tinga ganes. Tots ahí tenen ganes. Després hi ha gent... Els músics normalment tenen tots bon cor. O almenys els que tenen beques, ahí estan tots, van a tope. I a tu qui el beca per entrar? És la mateixa escola qui el dona eixa beca, no? Sí, em van donar 2 beques, sí. Berklee Boston i en València. I Berklee València. Em van donar la beca de Berklee València i Berklee Boston. I este any el que t'ha obert a tu les portes era justament, jo crec que el que comentaves, no? Vens d'una cultura clàssica, un ensenyament de la música clàssica, i a Berklee el que el trobes també són, no sé, noves portes obertes a buscar fusions amb el jazz, fusions amb el rock, fusions amb altres estils musicals que volies tindre al teu costat, que intentaves tu trobar, no? Sí, jo anava directe a buscar aquesta diversitat, no? Perquè al ser violinista, jo dic, jo vull ser violinista, però jo vull poder tocar en diferents ambients, perquè jo vull fer música per a la gent. I això és saber tocar en diferents ambients per a poder parlar, com tu havies dit al principi del programa, parlar amb la gent de diferents maneres. Pues així parla Àngela, mira. Este és un concert en viu de l'escola de Berklee en València, junta també l'escola de Reina Sofia que va fer a Madrid, veritat? Superxulo, sí, brutal. Què passa, que sempre el donen a tu el paper solista o no? Aneu compartint-lo. Aneu compartint-lo. Sí, cada un té el seu moment. Hi ha gent que es dedica, no sé, que li posen les seves composicions també, perquè estan... Cada un té el seu moment al Berklee. I
I Àngela, una cosa, per què el violí? Per què el vas decidir a tocar el violí i no un altre instrument? Ho parlaven abans d'entrar, que jo li deia, veure, tu has tocat en la banda d'Altea? Diu, clar, és que en la banda d'Altea no hi ha secció de corda, no? Sí. Vull dir, és un instrument d'aquells que, com un comença la solfa, no? Bueno, no sé, però vull dir, sempre penses en el teu objectiu primer és tocar en la banda, després ja venen altres, no? Però per què va ser el violí, que per un altre costat, per el que tu estàs dient i explicant, és un instrument, jo crec que molt versàtil, perquè amb ell pots fer i pots parlar molts llenguatges musicals, des del clàssic més clàssic de tota la vida, parlaven de Mozart, de Bach, no sé, de tants altres autors clàssics, a, no sé, tocar música country, tocar rock, tocar música tradicional de folk. És un instrument molt versàtil, veritat. Per què va ser el triar el violí? Val, jo era molt xicoteta i jo vaig dir-te el que me'n recorde, però hi ha diferents coses. Matia tenia un violí que va comprar, i teníem un violí que, perquè van estar estudiant mon pare i Matia, Mano, violí. I tenim un violí guardat. Després, mon pare era molt amic de Carlos Marquès, que era un violinista amb un cor tremendo que vivia a Altea, i tots els diumenges anàvem a veure a Carlos, i mon pare aprenia cello i jo aprenia violí, i després vaig començar en Imma Ortuño. Va ser com... Tenia el violí a casa, mon pare tenia un amic que era violinista i sempre dia, és que Angie tiene que tocar el violín, i va ser així, no, clar, jo era xicoteta, no recordo, però jo estic contentíssima d'haver elegit això. Sí, que t'has quedat en ell. M'ha portat ahir la vida. Perquè a banda del violí toques algun instrument més o no? A veure, tocar, però no bé. Bueno, sí. Sí, no, jo vaig estudiar també els meus anys de piano complementari, però jo sempre estava enfocant el violí, en que volia ser bona en el violí, i ja està. I després en Berklee he après a tocar bajo eléctrico. Hombre, mira, està molt però bé. res, com mitja hora a la setmana no he fet res, no tinc ni idea. Bueno, però tot és posar-se. Sí, no, però jo vaig començar a fer això perquè, com estava composant per a ensembles, jo dic que el baix és tan important en tot, en una orquestra, jo admiro els baixos, i en el jazz, sobretot també, escoltar el baix és superimportant. Sí, és d'aquells instruments que quan estan quasi no pareix que estiguen, però quan no estan es nota molt, no? Exacte, totalment, és la vida de la música. I jo dic, si he d'aprendre a escoltar-lo, si he d'aprendre a composar, pues com millor que tocant-lo, no? I vaig començar, però res. Si et pareix, anem a escoltar alguna coseta més que has fet ahir en Berklee, perquè m'has passat a mi alguns vídeos i a mi n'hi ha una conversació també que m'agrada molt, que presenta-la tu també. Sí, crec que Mene Maica, no? Que és de Bòsnia, pot ser, no? Bòsnia i Hercegovina. A veure, pues conta'ns un poc i l'escoltem un poquet també. Sí, doncs així a Berklee tenim un company que era de Bòsnia i Hercegovina i guitarrista, i ell va proposar aquesta cançó popular i bueno, van fer un arranjament i el van tocar en el concert de Reina Sofia. Pues anem a escoltar-la, que es titula Mene Maica. Sí. Ahí va.
Mónica, pues sí senyora, que xula. Esta és una tradicional de Bòsnia, no? Sí. Perquè a més estic veient així el vídeo, tota l'orquestra sou estudiants de Berkeley. I de Reina Sofia. La vam muntar en 3 dies, o menys. I vam fer 3 concerts. O sigui, això és... va superràpid, es munta superràpid. I la gent estava flipant, i jo també vaig flipar, perquè és un ritme, una mètrica que no estem acostumats. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. I al fi... I mantindre això, el nostre cos no està fet, almenys els espanyols que estàvem ahí, jo me'n recordo en la meva companya de tril i tot, Faristol, estaven dient com, és superdivertit, però ens va costar mantenir-lo ahí, però ho vam aconseguir. Escolta, estem parlant moltes coses del passat, de tal, estàs de vacances, què t'has pensat per al futur, també? No sé, ja comences, el tires a estudiar alguna cosa més o ja dius, mira, ja tinc que buscar-me la vida? Mira, jo he elegit una carrera que sempre hauré d'estar estudiant, sempre aprens més, no? Però no, estaré produint en un estudi de gravació de València, superguai, Yaston Studios, i estaré allí... estaré fent pràctiques de producció, tocaré de músic de sessió, també faré arranjaments, jo crec, i seguiré en la música clàssica, òbviament, perquè jo l'alegria que em fa tocar en orquestra no me la lleva ningú. Bueno, tu ja crec que vas tocar enguany a Cialtea, no? A la Ruta de les Ermites, va ser enguany? Sí, vaig portar... Perquè t'espera ahí un trio, no? També. Sí, un trio de música de cambra. Som 2 violins i un cello, i les meves amigues són amigues, i això, m'agrada fer música amb amics, és el millor. Bueno, depèn, però... tocar amb elles és molt satisfactori. I podem dir que si ja que la gent està escoltant-nos, que imagine que algú haurà dit, pues vaig a buscar a esta xica per ahí per YouTube, ahí té el seu canal amb vídeos i amb músiques, però també igual algú dit, pues mira, a veure si algun dia toca en el TEA, la puc escoltar. Sé que esta vesprada tens alguna coseta, molt poqueta cosa, perquè abans de que entrara, jo li dic que este matí podien haver dedicat en volta de Ràdio Altea la Ràdio L'Horta Quintanes, perquè estem parlant de Ramon Uriós, i després també Àngela i la seva família han també participat en aquest llibre que avui es presenta, i crec que esta vesprada crec que algo faràs també, algo actues per allí en la presentació del llibre. Sí, anem a contar una introducció. Com em deia Maria Dolors, Àngela, és que contar contes, jo els conto en paraules, però tu has de contar-ho en la teua música. I jo, val. O sigui que estaràs allí també esta vesprada. Pues millor que millor, per si algú vol escoltar. I ja que estàs així, bueno, pues Àngela ha volgut, jo crec que també donar-nos una sorpresa. Primer era un poc reticent, no ho tenia del tot clar, però al final es veu que s'ho va pensar, perquè crec que tens ahí una coseta que vas a llançar dins de poquet i que anem a poder escoltar. A veure, pues conta'ns això, i amb això tanquem i despedim a Àngela fins la pròxima que aplegue i que estigui així a la ràdio. A veure, conta'ns això que anem a escoltar ara, que és novetat absoluta, no? Sí, és Our Desires, els nostres desitjos. És una composició que, com em diuen a mi els meus mestres allí, jo he fet una metamorfosis. He començat fent el que sabia, Galícia, música clàssica, folk, un poc, i he acabat en un estil que m'agrada molt, però bueno, és experimentar, i estic experimentant fins trobar el meu so, però este experiment em va agradar. Escolta, ja que també a mi m'agrada també preguntar-vos, perquè així jo també en trobo també. Tu, quins referents musicals tens? Ja no la clàssica. Quins músics podries recomanar-me a mi, que m'agrada molt també escoltar músiques d'ací i d'allà? Mira, jo esta cançó me'n recorde que l'estava composant en les festes de Falles, que teníem un break, jo me'n vaig vindre al TEA i em vaig tancar en l'habitació i no para de sentir Deep Purple, Pink Floyd, Joe Bonamassa, un guitarrista increïble. Mira, i específicament Slow Gene. Eixa cançó em va inspirar un mogolló perquè és que parla
parla en la seva guitarra i en la seva veu i en la seva harmonia, o sea, és increïble. Vamos, eres de formació clàssica, tant clàssica com del rock clàssic, perquè m'has dit ahir a aquells artistes també que... m'encanta Dire Straits, sí, mon pare s'ha encarregat d'educar-me per l'altra banda, per les dues bandes. Està molt bé, ton pare estarà content de que, bueno, si el reggaeton no entra dins de les teues referències, que és una altra cosa que jo en els meus fills sempre intento... Bueno, a veure, ara és molt difícil escapar-te, i quan te vas de festa és difícil escapar-te d'això. És més, el mestre de producció deia que és la indústria que més diners maneja. Bueno, Àngela, pues anem a despedir-nos perquè quasi no es dona temps ja a escoltar sencera Our Desires. A veure, digue-ho tu, que tu ho has... Our Desires, els nostres desitjos. Àngela, moltíssimes gràcies per vindre així. Quan tingues qualsevol cosa ja saps que ens pots telefonar o vindre directament a la ràdio, perquè a més hem descobert que eres molt puntual. Gràcies, molta sort en el que tens per davant, i anem a escoltar abans del nou treball de la nostra Àngela Mollà. Gràcies.